coneixeu més que jo, va ser un home il·lustradíssim per aquella època i inclús per a l'actual també seria molt il·lustrat. Va arribar a Sàvia, es va enamorar i va saber triar un lloc paradisíac i a partir d'ahir va saber arrelar-se a aquest poble. Aquest poble trobo que no li ha correspost mai a l'estima que ell va tindre per aquestes, no només al paisatge sinó també a la gent. I trobo que poder recollir avui en aquesta exposició aquestes obres d'André Lambert és un plaer per a l'Ajuntament, però també és un plaer per a nosaltres com a persones. Poder arribar a aquest moment perquè ha sigut un procés llarg i costós. I també voldríem, sabeu que la biblioteca en el primer pis tenia un espai que es deia Espai Lambert i hem volgut també reivindicar aquest nom per a aquest centre d'arts. Aleshores el centre d'arts es dirà Centre d'Arts Lambert, a la qual cosa si veuen les carteletes i també haureu vist aquí, és Ca Lambert. Què millor que la casa d'un per a denominar un espai on de moment tindrem la seva obra, perquè això serà una exposició permanent d'aquests fons que té l'Ajuntament. I res més, per a mi és un plaer i m'hauria agradat que estigués aquí Milagros, per motius de faena està en la Fira del Llibre a París i li era impossible perquè té un stand i té molts compromisos, li era impossible estar aquí, però ja hem quedat que quan vinga gaudirem tots plegats per a nosaltres d'haver aconseguit aquest desig que s'ha allargat massa en el temps, però que bé ha valgut aquesta llargària, aquest patiment i aquesta constància que al final han tingut moltes persones i jo sobretot vull un aplaudiment per a Segarra per la constància. Bé, després del que ha dit la regidora, la història de sempre, que el que parla té avantatge, el que parla primer té avantatge perquè el que diu és novedós i el que parla darrere corre el risc de repetir-se. I sobretot, i encara que parega mentira, quan jo no volia parlar de Lambert, d'Andrés Lambert i de la família Lambert, sinó volia parlar d'un altre personatge, que com ja l'ha destapat Quica, m'ha aixafat una mica el discurs. Però, bé, Lambert, tots els que esteu acompanyant-nos esta vesprada aquí, més o menys heu sentit parlar, heu vist alguna cosa d'ell, inclús encara contem en Milagros i els fills que es passegen per el poble, però ha sigut i continuarà sent un referent cultural dins del poble de Sàvia. Era una persona molt lligada, segons diuen, i segons he tingut ocasió de conèixer tant la regidora d'Urbanisme com jo, en el Portitxol. En el Portitxol també hi havia un altre personatge il·lustre d'aquest poble, hi ha alguns familiars en la sala, i va haver una persona que va lluitar molt per recuperar per al patrimoni de Sàvia una part del patrimoni cultural, del patrimoni pictòric de Lambert i una altra del territori, del paisatge del Portitxol. I aquest nexe d'unió entre Guillermo Pons i la seva família, al igual que Lambert i en la seva família, jo ho dic en tot el carinyo del món, a pesar del que pugui aparèixer, ha hagut una persona que ha estat important per aconseguir salvar el Portitxol, per supost gràcies a Guillermo, però també va haver darrere un personatge que va pressionar i va treballar prou, al igual que en l'obra de Lambert. I aquest era Pep Segarra, és Pep Segarra. Gràcies a ell, una part del Portitxol continua sent nostra, de tots els xavieros, i una part important del patrimoni cultural de Lambert és nostra, i continuarem treballant per intentar recuperar-ne i mantenir-ne una part més i que tota la ciutadania pugui utilitzar. Gràcies. El que sí que m'agradaria dir-vos és que quan vam pensar en el logo que identificara en Lambert, al final a vegades les idees sorgeixen de lo més bàsic i és la seva signatura, que és la seva persona.
Res més. Tenim ahí cartells que n'han fet una miqueta més de qualitat que és normal, perquè si algú té el desig d'embarcar-se o guardar-se, podeu agafar-los.